Avui presentem el que és el comerç electrònic, que el comerç electrònic és un dels nous sistemes de venda que es va imposant en el mercat mundial, no? La prova és que aquests últims anys, Espanya, el 2009, varen facturar el comerç electrònic ja 10.300 milions d'euros. El 2011 en varen facturar 12.600 milions. I ara aquest any es preveu un augment del 18%. Això vol dir, i aquí entra no solament el sector comerç, sinó el sector serveis. Tot es poden vendre online serveis i productes. I això vol dir que és un altre mitjà que tenim per comercialitzar els nostres productes i crear riquesa, que és el que ens interessa. Hi ha gent pioners aquí, perquè empreses d'aquí de la Garrotxa que han contactat des del primer moment amb la càmera, que estan treballant, i estem intentant també buscar ajudar-los, no solament formant gent i explicant-los el sistema de com funciona i de quina manera han d'actuar els nous que comencen, sinó també ajudar els que ja ho estan fent, perquè precisament una de les iniciatives que ha sortit d'empreses d'aquí és intentar ajuntar totes aquestes empreses que estan venguent online per aconseguir que la manera de distribuir aquests productes a tot el món sigui la manera més fàcil i més econòmica, perquè el problema, una vegada s'ha vengut, llavors és enviar les mercaderies. Doncs estem intentant també crear una unió d'empresaris que estiguin dedicats a online a treballar amb el comerç electrònic per facilitar-los que siguin tant els costos com la facilitat de distribució sigui l'òptima. I quan això ho podrem fer si ens ajuntem tots. Jo també vull fer una crida a empreses que nosaltres no tenim contactades encara, que es posin d'acord amb la càmera, perquè intentarem ajudar-los en aquest sentit també. Una vegada estiguin ja treballant amb el comerç electrònic, donar-los ajuda per poder apoyar-los amb la seva distribució d'aquests productes i amb l'envio d'aquests productes arreu del món, que creiem que és molt important, que cada vegada s'ha introduït més. Una prova més evident, o tenim això que dèiem, si petites i grans empreses, una gran empresa, Inditex, està fent unes instal·lacions a Tordera que es gasta una milionada d'euros només per distribuir des de Tordera a tot el món els seus productes a través del comerç electrònic. Fixeu-vos bé, una de les empreses, per no dir la primera del món del sector, està invertint per treballar amb el comerç electrònic. Ells també, com a gran empresa, els interessa vendre a través de l'Incomex, que és el comerç exterior. El comerç electrònic. Cada vegada més la gent està acostumada a comprar d'aquesta manera. Nosaltres, els que tenim una certa edat, no havíem conegut això i ens sembla que hem de veure el producte, però ara no. Jo veig les meves filles i la gent jove, vaja, estan comprant tranquil·lament així perquè saben que tenen garanties exactament igual que si veuen el producte, i hi ha coses que són més delicades que altres, que es poden comprar més fàcilment d'aquesta manera que altres, això també s'ha de tenir en compte, però cada vegada s'estendrà més. Per tant, s'hi ha de ser-hi en aquest món, perquè cada vegada serà més interessant i més ampli les ventes que es faran d'aquesta manera. Aquell comerciant que està venguent sabates aquí pot vendre sabates a tot el món. Què pot aconseguir? Vendre molt més. Llavors, a l'hora de comprar el seu producte té unes avantatges competitives amb el que en compra en molt menys quantitat, i això ajuda inclús amb el comerç proper a vendre més amb els de casa, perquè el més normal que la venda de casa es faci no per correu electrònic. El correu electrònic es fa fora de casa nostra, diguéssim, no? Amb unes distàncies ja determinades, perquè la comoditat de poder-ho fer també es compra, perquè també es pot comprar de totes maneres, però jo crec que això costarà més de que tothom compri per internet i no vagi a la botiga a comprar. Això ho veig molt, la proximitat no es perdrà mai, i el cara a cara tampoc, però vull dir que comprar a distància productes que poden ser interessants, i tant que sí que es pot fer. Es fa la jornada per explicar com funciona i de quina manera es pot fer el comerç electrònic amb les màximes facilitats i amb la seguretat total de que els productes es fan, les ventes es fan correctament. No? Jo crec que aquestes jornades són molt interessants, és el que abans els deia en la presentació. Per sortir de la situació econòmica en què ens trobem, l'única possibilitat que hi ha és confiar en els emprenedors, confiar en les noves
noves iniciatives, innovar, i el fet aquest de posar en marxa aquest comerç electrònic o poder comprar a través d'internet, doncs crec que és això, una innovació, un canvi, una altra oportunitat per a tots aquells botiguers que estan fent el comerç tradicional i que a més poden afegir doncs, aquesta altra opció i que els hi obre les portes al món, no només les portes a Olot, allò que parlàvem de vegades de que Olot poder estem massa tancats, doncs els hi obre les portes al món, poden vendre a tot el món i crec que ens hi hem d'incorporar decididament. Llavors, felicito que la Cambra de Comerç per la seva iniciativa de venir aquí a explicar-ho i encoratjo que els olotins que es llencin en aquest nou camp de comerç com a possibilitat de créixer, com a possibilitat de tenir noves oportunitats i com a oportunitat de seguir creant riquesa, que és el que sempre han fet els emprenedors i els empresaris. És que, a més, jo crec que és una gran oportunitat que no poden deixar escapar. Qui es quedi molt amb el món local, quan el món ha canviat i el món és global i les comunicacions, doncs ets allò, fas videoconferències a molta distància i entres en una pàgina web i veus ofertes de qualsevol roba, de vestir, de serveis que explicava el president, no ens podem quedar tancats. Qui es quedi tancat es quedarà enrere i ho passarà molt malament. La gent s'ha d'incorporar a utilitzar les noves tecnologies i jo estic convençut que Olot, terra d'emprenedors, terra de gent que ha creat riquesa i ha creat llocs de treball, no ens quedarem enrere, sinó que sabrem estar a l'alçada del que es necessita. Tenim moltes iniciatives dirigides aquí. Des de l'IMPC, doncs, els esmorzars aquests, em penso que un dia també parlen específicament del comerç electrònic, però si no, totes les altres iniciatives és per posar sobre la taula opcions i que algun expert doncs, ens ajudi a reflexionar, que és una mica el que està passant avui, que gent que ja s'hi ha posat doncs, explica la seva experiència, però com deia també, possibilitats de formació. Des de l'IMPC estem molt decidits a donar formació a totes aquelles persones que es dediquen a l'emprenedoria des del punt de vista d'idiomes, des del punt de vista d'un màster d'ESADE, estem absolutament decidits a recolzar doncs, aquestes iniciatives i a posar la nostra prioritat en el que és la creació de llocs de treball a través dels emprenedors.